Gerals, m'ha encantat aquesta obra. Sí, ha sigut molt divertida i emocionant. Hola, Sani Maria. Com convida a la Georgia? No, venim de veure una obra de teatre fantàstica. Sí que és bonica la Georgia perquè és un auditori on caben 1.000 persones i 2 sales addicionals on hi cauen 400 i 200 persones. Té un terrat on hi pots anar amb un mirador decorat amb lletres separadores. Sabíeu que en aquesta explanada abans se celebrava l'antic mercat de fruites i verdures, popularment conegut com el mercat dels pagesos? Això m'ho va explicar el meu avi. Sí, tens tota la raó, però el 2010 es va inaugurar la llotja perquè Lleida necessitava un edifici on organitzar congressos i obres teatrals. Es veu que els pagesos no estaven gaire d'acord en treure aquell espai per a vendre els seus